Divendres de temps molt estable i de boira. Mireu quines imatges tan curioses és avui matí, des d'Esgrau, a Menorca. Veurem la visibilitat molt reduïda, molta humitat avui a primera hora i mínimes elevades en aquest punt de Menorca. Per exemple, a la Mola, a poquets quilòmetres, mínima de 22 graus, a l'aeroport de Menorca no baixava dels 20. Ventet de component est, humitat alta. Això contrasta, per exemple, amb la mínima que es registrava a Cala Galdana, a l'altra banda de l'illa, que era de 16 graus. Boira a primera hora, Esgrau, i com veus, en aquest cas, des de Mallorca, la situació era de cel destapat a migdia, amb una situació a la mà molt, molt tranquil·la, en temperatura que en aquest punt ha arribat a pujar fins als 27 graus, però les temperatures més elevades ara, de 35 graus a punts de l'interior de Mallorca, arribem als 32 a Menorca i també cap al sector d'Eivissa. Bon dia. La situació, com veus, marcada per la tranquil·litat. Divendres de boires a primeres hores, ara de cel totalment destapat i de temperatures ben, ben elevades. Continuarem així aquestes properes jornades. Fem un repàs a les mínimes. Avui tornem a parlar de nit tropical i, a més, avui de manera un poquet més extensa. Mireu com a Eivissa i a Formentera, pràcticament arreu, no han baixat dels 20 graus de tota la nit. Cap al sector de Sant Joan de la Vitja, 20 graus de mínima. També a Sant Antoni, a Vila, a Sant Carles, 21 graus. I a Sant Francesc a Formentera, avui molt elevada. La temperatura mínima no ha baixat de tota la nit dels 22 graus. Tornem a parlar també de nit tropical, per exemple, cap al sector de Palma, a l'estació de Portopí de l'Agència Estatal de Meteorologia, 23 graus de mínima, i que a la millor estació de Balears, Meteo, 22 graus de mínima. Molt elevada també cap a Santanyí, de 20, a Banyalbufar, 23, i cap a l'interior de Mallorca baixaven un poquet més, de 7 la mínima de Siné o també a Binissalem. I a Menorca, una mica de tot, ja en parlàvem, a la Mola era allà on és més elevada, entorn als 22 graus. A Ciutadella ha davallat fins als 20, de 9, des Marquelà, dalt de Ferreries, o aquests 16 que ja dèiem abans de Cala Galdana. De moment, amb aquesta situació de cel pràcticament destapat. Mireu les imatges, així ens ho mostren, una situació marcada a primera hora per aquesta possibilitat, per aquesta presència d'algunes boires, en aquest cas cap a l'àrea de Menorca, però després el cel pràcticament estirat. Mireu, des de la platja de Muro, així sortia el sol, 6:20 del matí, la situació a la mà molt tranquil·la, i des de Punta Nati trobàvem també aquesta mà totalment com un plat i el cel també destapat. Mirador de Ses Barques, la mateixa situació, molta estabilitat, vent pràcticament en calma, també des de Porto Cristo, cel pràcticament net. Cap al sud de Menorca, la mà també continuava marcada per la tranquil·litat, i tornem a veure un dia més aquestes aigües transparentes pràcticament arreu de les illes. Cala Mesquida, a l'est de Mallorca, cap al nord-est, i en aquest cas una imatge molt especial des de Cala Figuera. Podem observar aquest cel tan i tan estirat que teníem ahir, i això sí, i ens deia en David Maimó, allò que ha ressaltat més d'aquests dies és la poca contaminació lumínica d'aquests dies i que permet fer aquestes fotografies úniques. Anem ara, com ho tenim en directe, comencen a arribar alguns núvols cap al sector de Formentera. Així tenim la situació, 27 graus, ventet de llevant i 73% d'humitat, ben elevada la humitat en aquesta hora. Ara, a un altre punt de les illes, des de Formentera, botam cap a Vila, 27 graus, vent també de component est, la humitat continua elevada i, com veus, de moment, des d'aquest sector d'Eivissa veiem el cel gairebé destapat. A la zona de Sa Tudosa, amb aquesta panoràmica, trobant com pràcticament de tot Mallorca el cel està destapat, dins la badia, com veus, d'Alcúdia, situació marítima tranquil·líssima, la temperatura també de 27 graus a dalt, a Sa Tudosa, a Artà, ja passant els 30. De Sa Tudosa cap al sector del Port Colom, el cel està destapadíssim també en aquesta hora, temperatura de 28 graus i vent que bufa del sud-est. I anem a Menorca, a Ciutadella, situació tranquil·la també, un altre dia de cel gairebé destapat i la temperatura que ara ja és de 31 graus, amb el vent del sud-oest, 57% d'humitat. De moment, per tant, temps tranquil i ha de continuar així les properes jornades. En el satèl·lit Meteosat podem observar la mateixa situació anticiclònica, tota la Mediterrània Occidental, a bona part del continent europeu, la situació de cel gairebé destapat durant tot el matí. El sector de les illes, la inestabilitat que queda sobretot a interior nord-oest de la península. De moment, poca cosa a remarcar d'avui matí, i també en aquesta fotografia ampliada d'aquesta darrera hora podem veure com la situació és de cel gairebé destapat. De moment, anticicló i també
també aquesta advecció d'aire càlid que va arribant a l'àrea de la Mediterrània, també de la península, aire càlid que fa pujar i molt la temperatura també a bona part del continent europeu. Per demà, anticicló, baixa tèrmica damunt la península, aquí poquetes novetats també per diumenge. De moment, avui a hora baixa, el cel estarà destapat i amb aquestes temperatures, que tornen a ser ben elevades, les properes hores, mireu en la previsió com tindrem a nit una altra vegada temperatures elevades, només baixaran d'aquests 20 graus a l'interior, també a la Serra de Tramuntana, i què ha de passar demà a migdia? Tornem a trobar aquests colors vermellosos, sobretot cap a l'interior de l'illa de Mallorca, interior d'Eivissa i el sector de Menorca. Avui a la baixa, temps tranquil, arreu de les illes gairebé destapat, qualque núvol a Eivissa i a Formentera, vent de component est en conjunt i temperatures sense canvis. Pel que fa a demà, un dissabte de tranquil·litat en presència de qualque núvol i també d'algunes boires a primeres hores. Així com vagi avançant al matí, quedarà el cel destapat, sobretot a partir de migdia. A primeres hores sí, núvols baixos, boires, mala visibilitat, però a partir ja del cap vespre la situació serà molt més estable. I en temperatures 30-32 graus de màxima, amb unes mínimes tropicals pràcticament a totes les pitiuses. A Mallorca també temps tranquil, però sí que durant aquesta propera matinada, a primeres hores de demà, núvols baixos, boires, faran acte de presència. A partir del cap vespre ja el cel estarà gairebé destapat, 34 graus les màximes cap a l'interior, entorn als 29, sí que davallen una micona demà cap al sector sobretot de la Badia de Palma i també del Ponent. A Menorca, una altra vegada, també cel destapat, podran tornar a aparèixer, com ha passat avui, algunes boires, i després qualque núvol baix, així com vagi avançant el dia, quedarem amb moltes clarianes. Pel que fa a diumenge, tornem a parlar també d'un dia tranquil, de molt poquets núvols, sí que a primera hora pot aparèixer qualque boira, núvol baix, però així com vagi avançant ja al matí, el cel quedarà molt clar i les temperatures no canvien. Per tant, una altra vegada, valors cap a l'interior de les illes, entorn als 33-34 graus, arran demà entorn dels 30. La situació a la mà a tota la Mediterrània Occidental molt i molt tranquil·la, vent en conjunt de component est que no passarà de força 3 i parlarem de marejol, on és de mig metre com a molt. Propera setmana, de moment, no canvia. De fet, hem d'esperar fins i tot una pujada de la temperatura entre dimarts i dimecres i, com veus, el cel estarà gairebé destapat, poquets núvols a l'horitzó, poquets canvis en la situació meteorològica. Bon cap de setmana.